cambrilencs han estat diagnosticats amb la grip nova, però han estat casos molt lleus que no han arribat a l'hospitalització. L'àrea bàsica de salut es prepara per la campanya de vacunació contra el nou virus i ha reforçat els serveis d'urgències. A banda d'això, els professionals sanitaris asseguren que se n'està fent un gra massa i demanen calma a la població. Hola a tothom. La informació al voltant de la nova grip encapçala aquest dijous un Cambrils avui que ens deixa altres notícies. Avancem primer algunes de les més destacades en el sumari. Preocupació entre els pagesos cambrilencs que es dediquen a l'avellana. Als baixos preus i a la forta competència amb l'avellana turca, enguany s'hi ha de sumar un altre agreujant, la baixa producció. De moment, alguns agricultors han començat la recol·lecció, però encara hi ha una bona part de la collita als arbres. L'Escola d'Adults Rosa dels Vents es queda petita. Ahir es presentava la nova oferta formativa d'un centre que ofereix 528 places. La demanda, però, superarà l'oferta i la situació no quedarà resolta fins que es posi en marxa el nou centre de formació. Proposta original i innovadora la que oferia ahir la Festa Major de Cambrils. L'artista cambrilenca Nuri Mariner dibuixava un mural amb el seguici festiu que avui els nens i nenes que s'atancin al Parc del Pescador podran pintar. També es va inaugurar l'exposició de Jordi Forniers a la Sala Àgora i es va celebrar una nova sessió de cinema al carrer a la plaça Espanya. La grip nova també arriba a Cambrils. Al nostre municipi, 5 pacients han estat diagnosticats amb aquesta malaltia, però han estat casos molt lleus que no han requerit hospitalització. De fet, des de l'àrea bàsica de salut criden a la tranquil·litat a la població i recorden que les complicacions del nou virus no són més greus que els de la grip convencional. Els professionals creuen que s'està fent un gra massa i que s'està generant una alarma social que no està justificada. L'àrea bàsica de salut es prepara per fer front a la grip A. Els serveis d'urgència s'han reforçat i s'activa ja el protocol marcat per la Generalitat. Des del centre d'assistència primària ja s'han diagnosticat alguns casos de grip A entre gent del municipi, però asseguren que han estat casos molt lleus que ni tan sols no han necessitat hospitalització. De fet, els metges adverteixen que la nova grip no presenta en principi gaires diferències respecte al virus convencional. Els únics que sí que han d'estar més pendents i prendre mesures són els grups de risc, és a dir, aquelles persones que tenen algunes malalties cròniques que els podrien dificultar la curació, o també les embarassades. Aquests grups seran els primers que hauran de vacunar-se de la nova grip, i es calcula que la campanya començarà entre els mesos d'octubre i de novembre. Aquesta campanya farà avançar la de la grip convencional, que començarà a mitjans de setembre. Tenim reforços i farem la campanya vacunal, com sempre hem fet, que tanquem a vegades agendes per d'altres coses que en aquest cas ara passen a segon terme i ens posem a vacunar de la grip estacional i després, més endavant, quan vingui la vacuna de la grip nova, farem la grip aquesta. I les consultes mèdiques també estan reforçades, tant urgències com les consultes habituals. N'hi ha hagut algun, però molt lleu. Les recomanacions per prevenir agafar el virus són les habituals en aquests casos. Rentar-se sovint les mans, utilitzar mocadors de paper d'un sol ús i tapar-se la boca quan s'estornuda o es tus. A banda d'aquestes mesures tan senzilles, els metges recomanen tranquil·litat i continuar el nostre ritme de vida habitual i, sobretot, davant de símptomes que ens puguin indicar que tenim una grip, acudir al metge i no automedicar-nos. Comença la recol·lecció d'avellanes a Cambrils, tot i que una part de la collita encara està als arbres. Un any més, els baixos preus i l'avellana turca són els principals problemes amb els quals es troben els pagesos. Aquesta temporada, a més, s'hi suma un altre factor en contra, la baixa producció. El desànim entre el sector es fa palès i els agricultors reclamen ajudes al govern català. La por de les pluges tan típiques al setembre ha provocat que alguns agricultors cambrilencs ja hagin començat la recol·lecció d'avellanes. Aquest és el cas del Fernando Serra, un pagès que té 10 hectàrees d'avellaners.
Normalment fan de 2 a 3 recol·leccions, però aquest any assegura que difícilment tornaran a passar per aquests camps. Habitualment fan de 200 a 300 sacs, però aquesta temporada s'espera que la collita sigui inferior, un 30% menys que l'any passat. Enguany és una temporada fluixa. L'any passat va ser bona i enguany doncs, els arbres també van brotar menys, no hi ha hagut tan bona polinització, pel que sigui, i sempre passa l'avellana. Un any que és molt bo, l'altre és pitjor. L'avellana de Cambrils i la resta del Baix Camp pertany a la denominació d'origen protegida avellana de Reus, una avellana de qualitat i que des del sector s'afirma que no té la preci ni rep les ajudes que necessitaria. A més, els agricultors es troben any rere any amb una forta competència, la de l'avellana turca. Home, ells són els primers productors mundials i llavors nosaltres som insignificants aquí, al Camp de Tarragona i al Baix Camp. Vull dir que nosaltres el que fa pujar i baixar la nostra collita és insignificant. El que mana són ells. I si ells tenen excedent, el preu cau un picat. Si ells tenen una molt mala collita un parell d'anys, llavors se nota que falta avellana. Però si no, doncs estem destinats a... ells manen. Nosaltres no som res, i cada vegada menys. De fet, aquest any Turquia té 600.000 tones d'excedents procedents de temporades anteriors. Per aquest motiu, coincidint amb l'operació tornada el 31 d'agost, els pagesos van tornar a tallar la carretera C14 per demanar al govern que prengui mesures per evitar l'entrada massiva d'avellanes turques. L'últim preu de l'avellana que es coneix, segons rellotge de Reus, és el mes de juliol. La mitja entre negreta i comú és de 0,81 euros la lliura. El mes d'agost encara està sense cotització. I les xifres de l'atur van a l'alça aquest mes d'agost. Concretament a Cambrils, 1.680 persones estan sense feina i això suposa un increment de 90 persones respecte al mes de juliol. Si ens fixem en el global del Camp de Tarragona, hi ha gairebé 54.000 aturats, 2.250 persones més que en el mateix període de l'any anterior. I si ens fixem en el global de Catalunya i d'Espanya, hem de dir que les xifres no són gaire més optimistes. Més de 23.000 persones van perdre la feina al mes d'agost, situant l'atur altra vegada per sobre del mig milió de persones, concretament en 519.000. Això suposa, respecte al mes de juliol, un increment del 4,6% i del 51% respecte a l'agost de l'any passat. Gairebé la meitat d'aquests llocs de treball corresponen al sector serveis, tot i que la construcció, malgrat els incentius del govern espanyol, segueix expulsant treballadors. Per demarcacions, Girona és la que més llocs de treball ha perdut, seguida de Barcelona i Tarragona. A Lleida, en canvi, l'atur ha pujat tan sols un 2% gràcies a l'aportació positiva de les contractacions de la campanya de la fruita. Amb aquestes xifres es pot dir que l'atur a Catalunya fa gairebé 2 anys que ha anat creixent, ja que els darrers 22 mesos, tret de l'últim mes de juny, el nombre de desocupats ha anat en augment. Tot i això, cal tenir en compte que el mes d'agost és habitualment un mes que genera poca ocupació. Des del 1997 no es registra cap agost en què el nombre d'ocupats disminueixi.